Banyoles i la comarca del Pla de l'Estany han viscut un mes d'abril d'allò més atípic meteorològicament parlant. Segons les dades recollides pel meteoròleg local Enric Estragués, la temperatura mitjana del mes ha estat de 13,1 graus, només mig grau més que el març, quan la diferència habitual entre aquests dos mesos sol superar sempre els 3 graus. Aquesta anomalia tèrmica és el resultat d'un mes en què els banyolins i banyolines només han pogut gaudir d'un únic dia complet de sol, des del matí fins al vespre. La resta de dies, o bé estava el cel mig tapat, tapat del tot, o hi havia precipitacions. En aquest sentit, van haver-hi 11 dies en els que, en menor o major mesura, va ploure, recollint-se un total de 58,8 litres per metre quadrat. L'escenari és diametralment oposat al del març, en el que es van registrar 24 dies de sol del matí fins al vespre i sense cap núvol al cel, amb un sol dia de pluja i només 2 litres en tot el mes, i amb unes temperatures primaverals i fins i tot amb calor. Tot plegat ens porta a afirmar que aquest 2019 els mesos de març i abril s'han intercalat les posicions. Un altre dels factors que recolzen aquest abril atípic i canviant el Pla de l'Estany ha estat el vent, que va bufar amb força durant molts dies. El de major intensitat va ser el dia 24, amb un cop de vent de 53 km per hora. Tot plegat ha repercutit indirectament en la temperatura de l'aigua de l'Estany de Banyoles, que se situa al voltant dels 16 graus a causa de la poca o quasi nul·la radiació solar del mes d'abril.